Com heu dit, és una moció del Comitè de Defensa de la República d'Olot per expressar la voluntat d'abolir la monarquia borbònica. Joan Carles I fou proclamat rei d'Espanya el 22 de novembre de 1975, succeint el dictador Franco com a cap de l'Estat espanyol. Prèviament havia jurat dos principis fundamentals del movimiento, principis fonamentals de la dictadura franquista, dues vegades, el 22 de juliol del 69 i sis anys després amb Franco ja mort. En tots dos casos va jurar lleialtat als principis fonamentals del Movimiento Nacional i en el jurament del 69 va dir «Recibo de su excelencia el jefe del Estado y generalísimo Franco la legitimidad política surgida el 18 de julio de 1936, acceptant conseqüentment la sublevació colpista en contra de la legítima democràcia republicana, que va provocar la mort de més d'un milió de persones, l'exili de moltíssimes més, la duríssima repressió que va durar 40 anys i les execucions sumàries que van assassinar, entre d'altres, el president Lluís Companys. D'aquests juraments no es coneix la seva renúncia. El 19 de juny del 2014 es proclama rei d'Espanya Felip VI i aquest no ha fet res més que allunyar la democràcia del poble. El missatge del 3 d'octubre del 2017 es va veure clarament que el llegat de Franco continua viu dins aquesta monarquia obsoleta. Però la monarquia espanyola està desfasada també per molts altres motius, dels quals en podem citar. El cap de l'Estat espanyol és un militar, ja que correspon al rei el comandament suprem de les forces armades. La persona del rei és inviolable i no està subjecta a responsabilitat. El càrrec del rei és hereditari i vitalici, i per tant no està subjecte a les normes més elementals de la democràcia, ni està sotmès a la sobirania popular, principi màxim, de les democràcies modernes. El càrrec de rei contravé les lleis d'igualtat, atès que fins fa poc només podia ser reemplaçat per un descendent mascle. Només quan l'estat monàrquic ha cregut convenient, han fet una renovació exprés de la Constitució a la seva egoista conveniència per incloure-hi la figura femenina. No es pot efectuar cap control sobre els diners que lliura la ciutadania mitjançant els pressupostos generals de l'Estat espanyol, el rei ni la seva família. Tot això el situa amb ell i els seus hereus per sobre del poble, preservant privilegis anacrònics més en temps de crisi econòmica i, per tant, contraris al principi universal d'igualtat de tota persona davant la llei. Atès que la nació catalana viu sotmesa des de fa 300 anys a l'ocupació militar per part de la monarquia borbònica, una ocupació militar que va començar amb el rei Felipe V, IV pels catalans, atès que Olot és un municipi integrat per persones que creuen en els principis de la democràcia, on la sobirania popular i la igualtat entre les persones constitueixen dos dels seus fonaments bàsics. Atès que l'Ajuntament d'Olot desitja contribuir a l'increment del nivell democràtic tant a la nostra vila com a la resta dels països catalans, per tot això demanem al ple de l'Ajuntament d'Olot expressar la voluntat de viure en uns països catalans plenament lliures i democràtics on es respecti la sobirania popular i la igualtat entre les ciutadanes, expressar la nostra voluntat d'excloure els símbols monàrquics de les institucions municipals i instar a les nostres institucions a aplicar el que legítimament varen votar en referèndum el dia 1 d'octubre del 2017 i reafirmat el 21 de desembre del mateix, amb unes eleccions imposades per l'Estat espanyol sota la pressió del 155. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Passaré la paraula als grups i després tindrà un torn de rèplica per si em vol fer nous. Senyor García, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta vegada vaig pensar que amb la presentació d'aquesta moció, tenint en compte la que presentem nosaltres seguida, pensava que podríem posar-nos d'acord, però esclar, ja li avanço que votarem en contra. I és perquè el que diu el títol, que és la voluntat d'abolir la monarquia borbònica, no té res a veure amb la part propositiva que després fa la moció. I nosaltres considerem que aquesta moció votarem en contra bàsicament perquè és incoherent i també entenem que té poc sentit democràtic. Incoherent perquè parla de monarquia borbònica vol dir que deixen obertes altres línies dinàstiques.
Imagino que no, però tal com està posat, per això dic que em sembla incoherent. I aquest títol d'abolir la monarquia borbònica, com he dit, a la part dispositiva que ens demanen, viure en països catalans, excloure els símbols monàrquics de les nostres institucions municipals, que em sembla que no en tenim cap, i que s'apliqui el que es va votar l'1 d'octubre i el 21 de desembre. És a dir, gairebé, per no dir res, amb l'enunciat de del títol. Perquè he dit també que ens sembla poc democràtica. Volen ja, d'entrada, imposar, sense cap debat ni votació, ja a Catalunya, però tampoc a les Illes i al País Valencià, volen que sigui, diguéssim, i es demana ja allò dels Països Catalans. I em sembla que hauríem de debatre aquí, hauríem de debatre amb les persones que viuen a les Illes i al País Valencià. Hi ha que en pensen ells. I també volen imposar el votat amb un referèndum, que és l'1 d'octubre, que nosaltres considerem que és una molt important mobilització, un atac brutal que hi va haver per part de la policia a homes i dones que s'expressaven d'una manera lliure i democràtica, però que d'allà no es pot desprendre cap altra cosa que aquest sentit que nosaltres diem de manifestació. És a dir, aquest sentit de referèndum no l'ha reconegut cap institució, ja no del nostre país, sinó de fora. I no dic que sigui culpa de qui convocava el referèndum, però aquests són els fets. I les eleccions que vostès també invoquen del 21 de desembre, que diuen? Doncs diuen que van obtenir majoria parlamentària, qui defensa aquests posicionaments, majoria parlamentària derivada d'una llei de d'on, però que amb vots no van ser majoritaris. Per tant, per aquí, diguéssim, el meu sentit de que em sembla poc democràtic. Al final, tot, soc bastant imaginatiu, o m'ho sembla a mi. L'única i molt feble relació que existeix entre el títol de la moció i el que es proposa, al final, la que jo he trobat és l'eliminació de la monarquia borbònica. No per la guillotina, com els nostres veïns francesos, sinó per construir un país o uns països catalans on se suposa que per eliminació no tindríem aquesta monarquia. Aquest és l'únic punt molt feble que, tot estirant la meva imaginació, acabo trobant. Per tot el que li he explicat, votaré en contra, tot i que sí que estic a favor de que s'aboleixi la monarquia, tal com explicaré amb la moció que nosaltres després presentem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Lluís Riera. Endavant. Bé, avui durant el ple hem parlat de participació ciutadana. Llavors, això és un clar exemple de participació ciutadana. En aquest cas nosaltres no podem estar-hi més d'acord i considerem que la ciutadania organitzada és capaç de tirar endavant qualsevol iniciativa. Ho vam veure l'1 d'octubre, ho estem veient ara durant diferents dies a més de 25 universitats de l'estat espanyol que estan fent referèndums i la gent està votant si vol monarquia o no. Nosaltres considerem que tenim un mandat popular, que és el mandat popular de l'1 d'octubre, considerem que aquest és el mandat popular que s'hauria d'agafar, s'hauria d'exercir, s'hauria de tirar endavant. Per tant, nosaltres considerem que no caldria que estiguéssim votant això, però evidentment la nostra vessant internacionalista sempre ens fa estar al costat dels altres pobles, de les altres nacions de l'estat espanyol. Per tant, no podem estar-hi més d'acord. Evidentment que no cal que us expliquem doncs, com s'articula l'estat espanyol, i considerem que qualsevol tipus de consulta que pugui entrar a qüestionar, a millorar o a canviar això, doncs estarem totalment d'acord. I evidentment que tampoc cal que entrem ara a recordar els episodis lamentables que porta la corona espanyola des de fa més de 300 anys, socarrant ciutats completes arreu al llarg i ample dels Països Catalans, sotmetent la voluntat popular de tota una sèrie de persones que no van admetre ni van acceptar aquest rei i evidentment cap altre, faltaria més. I simplement, doncs, vull dir, no sé, ens podem anar remetent al llarg del temps i recordar com Felip VI doncs, anava trucant empreses perquè marxessin d'aquest país i s'anessin a altres punts de l'estat espanyol. Aquest tipus de xantatge emocional, una persona així no està capacitada per governar persones lliures. Com que ens considerem persones lliures,
com que considerem que actualment només hi ha un 20% de la població de l'Estat espanyol que ha tingut la capacitat de votar una Constitució anòmala, que és la Constitució de l'any 78, amb tot el soroll de sabres a les pròpies habitacions colindants, nosaltres considerem i ens basem més en el que ha fet el Parlament de Catalunya, que ha fet un primer pas, que ha obert una comissió d'investigació sobre la monarquia borbònica, i en aquest cas doncs, els companys d'Esquerra Republicana, dels Comuns, de Junts per Catalunya i la CUP mateix doncs han tirat això endavant, i mentrestant el PP, Ciutadans i el PSC han volgut impedir-ho, però no se n'han sortit. Això és on estem. Llavors hi ha el que ve darrere doncs, és una extrema dreta cada cop més extrema, ve Vox, ve una deriva totalment autoritària per part de PP i Ciutadans, i evidentment tot es basa a partir de la indissoluble unitat de l'Estat espanyol, i evidentment per la CUP doncs, no caldria més que dir que és molt benvinguda aquesta moció i qualsevol altra moció, també la d'en Xavier, que qüestioni la viabilitat de la monarquia espanyola i de totes i cadascuna de les monarquies del món. Els Països Catalans no tenim rei ni volem saber res d'aquest tipus de tradicions que són totalment anòmales i que és una llacuna de... Bueno, ho deixem aquí. Sí, gràcies, alcalde. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció. Justament, malgrat que els nostres estatuts com a Partit Socialista de Catalunya, el PSC, que per cert, enguany complim 40 anys, deixen molt clar que som un partit de vocació republicana. Per tant, no som monàrquics, però sí que en un moment polític com el que estem vivint avui en dia, de desafiament i de trencament institucional per part de partits d'extrema dreta i de moviments radicals cap a les nostres institucions democràtiques, no veiem oportú qüestionar la forma política actual del cap de l'Estat, que cal recordar fou referendada per una amplíssima majoria de catalans i espanyols aprovant la Constitució espanyola. Per tant, votarem en contra d'aquesta moció. Moltes gràcies, senyora Clara Casanovas. Endavant. Bé, moltes coses de les que s'ha dit ja les podem també refrendar. Bueno, nosaltres pertanyem a un partit que té 87 anys, nascut ja republicà, i per tant el seu propi nom, Esquerra Republicana, ja diu que quins són els nostres principis. Per nosaltres ser republicà vol dir defensar els drets de totes les persones i denunciar tot allò que atenti contra ells, i la monarquia no ho fa. Ser republicà vol dir ser demòcrata, i això vol dir exercir el veritable poder democràtic que s'ha de vestir sobre l'autèntica separació entre els tres poders, el poder legislatiu, executiu i judicial. I ja tenim sobrades mostres de que la monarquia no ho defensa, al contrari, que ho fomenta. La forma d'estat republicana és la millor garantia per l'exercici de la democràcia i la legitimació del poder. Dit això, fàcilment s'entén que estiguem totalment d'acord amb la inhabilitació de la monarquia, l'anul·lació de la monarquia. Per això, en aquest ple ja vam aprovar dintre d'aquesta legislatura, però ja fa uns mesos, una moció a petició d'Esquerra on declaraven persona non grata al rei Felip. I bueno, per tot això doncs votarem a favor. Molt bé, doncs en representació de l'equip de govern expressar clarament el nostre rebuig a la monarquia en general com a forma de govern. Pensem que hi ha altres formes molt més participatives on es dona molt més participació en els ciutadans, molta més decisió en els ciutadans, que probablement milloren moltíssim la qualitat democràtica d'una societat, i aquella suposada raó per la que era necessari que hi hagués un rei, que tant havíem sentit els que tenim una determinada edat, de que seria un àrbit equànim per d'alguna manera mantenir la pau entre els seus súbdits o entre els seus ciutadans,
crec que fa pocs dies van tenir un clar exemple de que això no és així, és a dir, el rei va prendre una determinada postura política en contra de les aspiracions d'una part dels que ell considera els seus súbdits, com són els catalans, o una bona part de catalans, i va decidir renyar-nos directament per la tele. Per tant, si alguna justificació o en algun moment algú havia pensat que la monarquia ens podia ajudar, doncs crec que per diverses coses, moltíssimes més coses, però especialment evident, quan surt i ens renya, crec que perd tota la seva legitimitat, si és que mai n'havia tingut alguna, i per tant estem absolutament o estem a favor de que la monarquia en aquests moments no porta res de positiu en el conflicte que hi ha entre Catalunya i Espanya, crec que no porta res de positiu en general en altres països, ni tan sols en el país espanyol, i per descomptat que el nostre país, a Catalunya, no ens aporta res de positiu. És veritat el que diu el senyor García, que després, quan entrem a la part de les proposicions, no té res a veure amb el rei, sinó que parla d'una altra cosa. Però és igual, nosaltres continuem pensant que estem absolutament d'acord amb aquestes proposicions que ens fan. És a dir, expressar la voluntat de viure en uns països catalans, crec que no podem estar-hi més d'acord. Volem viure lliurement, democràticament, en uns països catalans. I estem absolutament decidits a recolzar qualsevol iniciativa que vagi, doncs, en aquesta línia d'expressar la voluntat, a més que crec que està dit amb un gran respecte. Expressar la nostra voluntat d'explorar els símbols monàrquics, doncs escolti, nosaltres també la tenim, aquesta voluntat, i per tant els donarem suport en expressar-la, perquè crec que en aquests moments la monarquia no ens representa per res, no és una forma de govern apta per Catalunya, i per tant no estem d'acord amb excloure aquests símbols. I el tercer, instar les nostres institucions a aplicar. Crec que el dia 1 d'octubre, com ja he dit moltes vegades repetidament, és un dia que té una part molt fosca i molt trista, però té un altre gran poder, jo crec, una altra gran part positiva, i de la que ens anem de sentir orgullosos, que és la manifestació, la mobilització de la gent per defensar un gran objectiu, com era expressar clarament quina era la forma que volíem que tingués el nostre país, Catalunya. I, per tant, no hi podríem estar-hi més d'acord a instar les nostres institucions perquè s'apliquin, doncs, els resultats del dia 1 d'octubre. Per tot això, doncs, votarem a favor d'aquesta moció, i Helena, em sembla que no sabia el seu cognom, li torno la paraula perquè si vol fer puntualitzacions o vol fer qualsevol altra aportació, d'acord, doncs em prenen llibertat. Una de curta per en Xavier. Incoherència. Ostres, parlem de la monarquia borbònica perquè és la que tenim, i que quedi ben clar que l'assenyalem amb ella i no pas cap altra, val? Pot donar una sensació de malentès, però jo ho veig així de clar. Després, el Consell Comarcal sí que uneix una bandera espanyola, nosaltres no voldríem tenir-la. Després, hem expressat l'opinió de que volem els Països Catalans per donar a conèixer aquesta opinió i així obrir-nos el debat possible. Si no ens expressem, no hi ha manera de que hi hagi una volta o que hi hagi una possible entesa. I sobre el 21 de desembre i la llei d'OMS, jo veig que la participació va ser massiva, que a vegades hi ha votacions a l'Estat espanyol que s'han aprovat sense una participació tan massiva com la que vàrem tenir aquí a Catalunya, i que, vaja, que hàgim reafirmat els nostres vots una vegada més i ens els tornin a tombar, em sembla una enganyifa terrible. Parlo de forma personal perquè ara mateix no tinc el grup aquí, però em penso que tots som afins a això que estic dient. Gràcies als altres. Després, a PSC no entenc res, perquè de fet, si sou republicans, que és el que sembla que diu el vostre l'Estatut, moltes gràcies, precisament en un moment tan difícil, si creieu que recolzant aquesta opinió nostra el que feu és posar-ho difícil als radicals, bé, no acabo d'entendre el perquè. No em sembla ni un desafiament ni una radicalitat d'una opinió sobre una gent que està al sofà i va cobrant sense fer altra cosa que ser un representant d'algú que no el vol
en fi, potser no tinc les paraules tan clares com voldria, però si més no que quedi en clar això, que no ho entenc. Moltes gràcies a tots i bon vespre. Molt bé, crec que hem pogut tots expressar la nostra opinió i per tant ho posaríem a votació. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Per tant, quedaria aprovada la moció i passaríem a la següent moció, que torna